Hola a tots, el meu nom és Jordi Revert i sóc el professor de música de l'Institut Forat del Vent. A l'institut donem música als cursos de primer d'ESO i segon d'ESO. Els continguts de la matèria de música són molt diversos. Tenim, per exemple, continguts teòrics, altres que són més pràctics i altres que també utilitzem diferents eines digitals. El contingut al que més temps li dediquem és la pràctica, ja que és on els alumnes poden descobrir els instruments que tenim a la classe i poden aprendre a fer música amb ells. Al centre tenim la gran sort de disposar d'instruments com pianos, guitarres, ukeleles, una bateria, xilòfons i altres instruments de percussió que faran que els alumnes puguen disfrutar de la música en directe. A més, també disposem d'un equip de so amb microfonia per a poder cantar. En la part digital fem servir programes com l'Audacity per a aprendre a gravar cançons, editar cançons o retallar cançons i unir diferents fragments d'una mateixa cançó o diferents cançons. I finalment, en els continguts teòrics, el que fem és aprendre la teoria bàsica per a poder després dur-la a la pràctica amb els instruments. A continuació, vos deixem alguns dels fragments que hem gravat amb els nostres alumnes. No puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera. No vengas a cobrarme porque no te debo nada. Wow, ya entendí que no te quiero nada. Wow. A mí me vale, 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 me vale, a mí me vale, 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 me vale, a mí me vale. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en l'erupció. És Nadal al meu cor, quan somrius content de veure'm, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Súbete al tren, Simón Salomas, no tengas miedo.